Bé, al final diuen que hi ha acord en aquest tema del finançament i certament n'hi ha, ja era hora, perquè portaven aquí temps i temps i temps arrossegant els peus, mesos i mesos i mesos d'incompliments. Al final dius, escolta, ara que tenim aquest acord, anem a analitzar-lo, no? Comencem per les xifres, que quan parles de finançament, doncs el tema dels diners és sempre fonamental, no? I aleshores dius, repassem una mica, dèficit fiscal de Catalunya, allò que paguem a Madrid i el que ens torna a Madrid cada any. Més de 16.000 milions d'euros, dades de l'any 2005. Cada any això, cada any es va repetint. L'Estatut fixava, per aquella cistella d'impostos, no? El 50% de l'IVA, el 50% de l'IRPF, allò que vàrem negociar l'any 2006 amb en Zapatero, amb el PSOE, ens donava un objectiu de 5.630 milions d'euros amb dades actuals, dades del pressupost de la Generalitat de l'any 2009. No? El dèficit de la Generalitat l'any 2008, reconegut per al conseller d'Economia, 4.862 milions d'euros. I ens diuen, ara, com una gran cosa, que en trauran 3.800 al quart any, és a dir, l'any 2012, i a més, aquests 3.800 estan plens d'interrogants perquè quan analitzes les dades això no lliga per cap costat. No? Bé, Convergència i Unió el que s'ha de comprometre és aconseguir els objectius de l'Estatut, que per això el varen fer. Per això el varen fer, no? No sé com ho veus. No, bueno, jo primera, que a vegades quan expliques això ens deien, no? Diu, aquesta petició de Convergència no és realista, no? Diu, home, no és realista, dius, home, a mi a vegades em feia una mica el cor petit, no?, demanar 5.630 quan estàs pagant i no et tornen 16.700, no? Dius, escolti, això em sembla que és tocar de peus a terra, no? Més veient això, el valor que tenen les coses, no? Clar, el desenllaç de tot plegat, home, esclar, a benefici d'inventari, perquè tot això sembla que queda a benefici d'inventari, no? Tant esforç per fer un estatut que garantia una colla de coses que ens van criticar tant, no? Perquè acabem, doncs, diguem-ne, anar-hi estirant i anar-hi posant per veure com arrodoneixen una xifra. Em deies el 3.800, 4.000, diuen, que diuen això? Diuen el 2012, però esclar, si llegeixes lletra menuda, que jo això m'ha tocat fer-ho, no? Diu que és a la liquidació del 2012. És el 2014. Exacte, és el 2014. Per tant, jo em pregunto... L'any que el Carrot volia la independència. Bueno, això sí, deia. No, però jo em pregunto a veure qui avui en dia faria una factura en el senyor Zapatero a cobrar el 2014. Jo no, segur. Per experiència et puc assegurar que no. Però bueno... Bé, en tot cas, jo crec que això de les xifres al final ho han quadrat a la brava per poder dir, escolta'm, tenim això i encara que no sigui cert, doncs això salva el tripartit, no? I com que aquí l'objectiu no era tant el finançament, sinó a veure com salvem el tripartit, doncs aleshores... Bueno, i s'havia de canviar el model, també, no? S'havia de canviar el model i aleshores jo canviant el model pensava en una cosa, no? Deia, escolta'm, doncs aquell famós principi que en diuen d'ordinalitat, no? Que és un dels temes centrals de l'Estatut, que explicat allò col·loquialment, què vol dir? Vol dir, escolta, Catalunya és la tercera amb riquesa per habitant a dintre de l'estat espanyol, número 3. Una vegada paguem a la resta d'Espanya per la solidaritat, no podem baixar del 3. Aquest és el principi, no? Que està recollit a l'Estatut, que és llei, no? I aleshores, doncs, esclar, això jo tinc la sensació... Això estava quantificat. Fins i tot. Però vaja, més enllà de les xifres que poden arribar a cansar... No, per saber una cosa, no? Perquè estava quantificat, ens tocaria 115, 116. I ells han dit que ara estarem a 105. Diuen. Però no diuen qui estarà per sota de 100. No, això no ho diuen. No, però saps que 105 és Andalusia? 105 és Andalusia. Ara estarem com els andalusos. Bueno, diuen. Com si féssim el mateix esforç fiscal que els andalusos. Ells paguen 80, nosaltres 122, per això. Déu-n'hi-do. Aquesta és la diferència. Bé, doncs aquest era un cas típic del model, no?, que s'havia de complir. Després ens van dir, bueno, no ens van dir, després vam posar l'Estatut, això ho recordo molt bé, vam dir, home, la població catalana l'hem de ponderar, l'hem de corregir, no?, perquè tenim més immigrants que als altres llocs, tenim... És més car. És més car, viure a Catalunya és més car que viure a Extremadura. Tot això eren uns factors que s'havien de ponderar quan parlessis de la població. Al final em diuen, el que jo també he llegit és que d'aquests factors... No, cap, no ens n'han agafat cap. Cap, ni un. I diuen que es compleix l'Estatut. Bueno, això sí, esclar, però no es compleix per terminis. Jo que tinc aquesta mania de ser del món del dret, ni els terminis, ni les ponderacions de la població, ni allò del consorci tributari, ara ja no en parlen de tot això, s'havia d'haver constituït l'any passat, ara ja... Ni les xifres. Ni les xifres, no? Bueno, amb aquestes estem, no? Aquesta és la conclusió, malauradament, no? Escolta'm, de tota manera, també et dic una cosa, jo aquests dies hi estava rumiant, no? Nosaltres tampoc hem de convertir això només en una crítica cap al tripartit, hem de constatar quina és la posició, dir, escolta'm, tu, això no compleix el contracte que es va signar en aquell moment, això ho hem de constatar. Déu-n'hi-do,
Déu-n'hi-do el que... No, que vull dir que si a sobre no els podem criticar gaire... Bueno, home, però jo t'ho dic en un altre sentit, no t'ho dic, escolta'm, jo crec que ara la utilitat de Convergència i Unió, mirant cap al futur, perquè això és el que hi ha ara, no? Ells estan gestionant el present, no? Però si mirem cap endavant, que jo crec que és la nostra obligació, i fins i tot la meva en particular també, no? Jo crec que això ho hem d'explicar en el sentit de dir, escolta'm, Convergència i Unió no pot quedar entrampada en un acord insuficient, perquè si quedem entrampats en aquí no serem útils a Catalunya. Si nosaltres governem d'aquí un any i tenim força aquí, força a Madrid, tot allò que ens deuen ho hem de cobrar. I ens deuen diners, ens deuen regles del joc, ens deuen terminis, tot això ens ho deuen, no? I si nosaltres ara aquí diem que sí, amb aquest acord clarament insuficient i contrari a l'Estatut, després no podrem anar a reclamar res en benefici del conjunt de Catalunya. Jo ho veig així, no? I per això ho estem intentant enfocar d'aquesta manera. Jo em sembla que la gent es dona compte que en un cap de setmana l'estat espanyol no canvia. Són els mateixos abans que ara. I jo que sóc del ram del dret, la lletra menuda d'aquest acord fa por, perquè aquí garanties allò que se'n diuen garanties. De fet, em sembla que algú d'ells ja ho ha dit, no? Ara haurem de mirar que tot això es compleixi. Ja penses, mare de Déu. Mare de Déu, i més en mans d'en Zapatero. Aquest és el tema, no?